Molt bé, gràcies, Xavi. La veritat és que em fa il·lusió. Sé que per la majoria de vosaltres esteu farts d'estar davant d'una pantalla, vale? Crec que és la vostra realitat segurament des de fa gairebé doncs, 10 mesos i mig. Vale? I bueno, gràcies per l'esforç també de venir doncs, un vespre quan segur que ja heu estat així asseguts mirant a molta gent o no, o no, o millor fent feina, no? Amb un ordinador, val? Mireu, us voldria demanar el següent. Per poder començar, només tenim, no arribarà ni una hora, vull dir, a les 11 haurem d'acabar també amb l'estona que vosaltres vulgueu compartir cap a la part final, tot i que veureu com participareu d'una altra manera, que ja ho heu fet segurament a altres llocs, però us demano que activeu el xat. Vale? Que obris el xat, vale? Intentis agrandar en el possible i te'l posis amb un lateral, amb un lateral perquè tu puguis anar veient també el que anireu dient i compartint en diferents moments d'aquesta estona que estarem junts i juntes. Val? Perquè entengueu, hem estat provant abans amb en Xavi la possibilitat de poder compartir algun vídeo que ja veuré si finalment, segurament el convertiré, però ja veurem, pot ser que n'hi hagi un, dos o tres o cap, val? Però com que ja donava problemes a l'hora de compartir-ho perquè la imatge no anava amb la velocitat justa, en tot cas, també utilitzaré el xat per passar-vos un, dos, tres o cap enllaç, val? Perquè hi haurà un moment en què us diré, mira, mireu aquest vídeo, vale? Cadascú que s'hi connecti, que el vegi i torneu altre cop a venir aquí. Val? Llavors, sisplau, és important, connecteu, sisplau, al xat, val? Obriu-lo, perdó, poseu-lo a l'esquerra de manera que us ocupi la columna al costat dret o a l'esquerra, el que prefereixis, és igual. I començaré fent-vos preguntes, vale? Que demanaré que, sisplau, que compartiu amb el xat. No tinc ni idea que esteu aquí. Sé que, bueno, m'ha explicat en Xavi que molts de vosaltres, moltes sou responsables de centre d'esplai, hi ha també alguns monitors, alguns de vosaltres també no us dediqueu directament ara directament a l'acció de lleure, sinó que esteu també fent altres responsabilitats o altres encàrrecs. Però us voldria demanar que poguéssiu explicar amb una sola paraula, com definiríeu l'estat en aquests moments del vostre equip, sigui l'equip de l'esplai, sigui un equip o departament on tu estiguis. Però quin és l'estat anímic, vale, del teu equip, després de 10 mesos i mig d'una cosa que es diu pandèmia que ens ha canviat l'agenda, vale? I d'una situació també incerta on vau començar també a fer les activitats després de l'estiu, veu tancar-les immediatament, veu obrir alguns casos per Nadal, alguna activitat també, la majoria no, val? I ara ja sabeu que no es pot obrir res, sembla que fins al dia 14, per ara. No? Però poseu, sisplau, en el xat una paraula, màxim dos, tres ja és pornografia. Val? Una, dos, tres paraules, com a molt, vale? De quin és el teu, vale? Aguantant, desmotivat, apalancat, cansat, apurat, desmotivat, innovador, vale? Incertesa, desànim, hibernació, creatius, gent alterada, modo avion, desequilibrat, fent, apagat, adormit, sobrevivint, esperançat, incertidumbre, reinventat, creixent, amb ganes, apagat, frustrat, esperant, sobrevivint, sobrevivint, vale? Desmotivat, frustrat, desactivat, lluitadores, il·lusió, la Caral, motivat, la Carla, endavant. Bueno, vale? Doncs, vale, això és el que porteu, el que porta l'equip en el que vosaltres esteu, vale? És el que com vosaltres definiu. No us estic preguntant quin és el teu estat. Vale? No t'ho he preguntat. Vale? Us faré una altra pregunta diferent. Vale? Si tu ets el responsable o el responsable d'aquest equip o ets un membre d'aquell equip, vale? O estàs de responsable d'un seguit departament o formes part d'aquell departament. Vale? La xerrada d'avui va sobre resiliència. Val? Aquella capacitat de poder superar condicions adverses, com el jonc,
no? El junco, no? Aquell, estem convidats a no ser canyes, no? Canyes que es trenquen amb, amb la força del vent, sinó ser com el jonc, no? El junco, no? Que és resistent, que pot quedar batut per al vent, és a dir, pandèmia, Covid, una situació molt complicada que ens desajusta les vides, val? Però després torna altre cop a redreçar-se, no? I la pregunta és, per poder tu fer el teu servei, el teu paper, el rol que tu juguis en l'esplai, en el departament on tu estiguis, per poder-te altre cop activar, vale? Alguns de vosaltres heu posat il·lusió, creativitat, vale? Però la majoria heu definit els vostres equips amb paraules negatives, vale? Amb adjectius negatius. Què és el que tu voldries penjar en aquest penjador? Torno a dir, si és un penjador, vale? És un penjador de roba. Vale? Doncs perquè tu tornis a ser pal de paller, motor, engrescador, animador, no? De, animadora de, del teu equip, transmetre il·lusió, creativitat, ganes, no? Malgrat la situació, no? Per poder realment ajudar a aixecar-se, no? Malgrat les circumstàncies, a retrobar el sentit, vale? Què voldries treure't, deixar penjar, aniquilar, deixar penjat en aquest penjador. Posa-ho, posa-ho. Què de tu, no del teu equip, què de tu, vale, necessitaries treure, voldries treure per poder ser pila del teu equip, no? Què voldries treure? Posa-ho. Al xat, posa-ho, sisplau. O desmotivació, gràcies, Jan, vol inseguretats, la frustració, l'estrès, els dubtes, la incertesa, esperança, desànim, abúlia, por, inseguretat, incertesa, incertesa, falses esperances, pessimisme, gràcies, Laia, el Nil, massa preocupació, gràcies, Nil, anys, Aida, negativitat, estrès, dubte, el David, gràcies, endavant. Poques ganes, deia la Txell, incertesa, incertesa, incertesa. Disculpeu si no els llegeixo tots perquè sou limitacions, profeta del desastre, gràcies, por, barreres. Val? Mira, ara fem allò com la niña exorcista. Bueno, no sé, és una pel·lícula de la polca del Pleistoceno superior izquierdo i segurament no saps en què parlo, però por, barreres, negativitat, expulsa-ho. Saps allò com això? Ara ho estàs expulsant, negativitat, ho expulses. Val? Ho expulses. Respires i ho expulses. És important que ho visualitzis. No? Tu el que has posat és allò que et pesa i que segurament pesa en l'entorn amb el que tu estàs, amb el teu equip, amb el, sigui l'esplai o el departament on estiguis, doncs això et pesa. Això que tu dius que deixaries penjat, és important visualitzar-ho i deixar-ho fora. No? Cada vegada que tinguis la reunió, cada vegada que et comuniquis per WhatsApp o per el mitjà que tu facis normalment. Val? Mireu, el que dieu és normal. El que us està passant és normal. Vale? Estem vivint en una situació sostinguda on hem perdut el control. No? I el com us esteu sentint no és un tema de, només vostre, vale? O de les activitats d'esplai. És un tema col·lectiu. No? És veritat que vosaltres heu sigut, els joves, vull dir, en aquest sentit, heu sigut tremendament, injustament culpabilitzats, doncs com si tinguéssiu el que us hagués begut l'enteniment, vale? I que haguéssiu sigut responsables concretament de la segona onada. No? De la segona onada. Ara no es parla tant d'això, com sí que va sortir cap a l'estiu. No? Cap a l'estiu. I això és, va ser injust i, perquè vosaltres heu sigut en realitat... A veure, hi ha hagut bàsicament dos col·lectius que van quedar totalment matxacats en la primera onada. Tothom en general, vale? Moltíssima gent ha perdut la feina, moltíssims projectes, segurament també vostres, han quedat en bastant ball o han quedat trencats. Vale? Gent que pensava en un Erasmus, que tenia unes pràctiques en el seu bon, que imaginava un projecte no sé quin, vale? I la Covid ho ha aturat en alguns casos i en altres casos ho ha arrasat. Vale? Però a nivell de població, vale? Van haver-hi com dos col·lectius especialment castigats a la primera onada. Vale? A part dels que van perdre la feina i que tenien dificultats per poder arribar a final de mes,
vale? Perquè és diferent o la situació actual viscuda sense tenir els diners garantits a final de mes o tenir-los garantits, et canvia totalment la perspectiva. Vale? Però fora d'això, hi havia també dos col·lectius especialment vulnerats, amb els drets vulnerats. No? Per una banda van ser els infants, vale? Que de cop es van tenir que quedar i no podien sortir, i la gent gran, vale? Que en el fons es va deixar morir si estava en residència, si tenia la sort de quedar a casa, i si tenia la sort de quedar a casa, va quedar amb les sorties restringides fins l'últim moment. Van ser l'últim col·lectiu que va deixar d'estar quan es podia sortir amb franges determinades, va ser l'últim col·lectiu que se li va permetre poder sortir, perdó, se li va permetre sortir quan volgués. No? I amb una part del col·lectiu, totes les persones grans que vivien en residències, doncs no han pogut sortir, no han pogut decidir quan volen sortir, tampoc ho poden decidir ara. Vale? Però en el cas vostre, en el tema dels joves, veu ser tremendament, injustament culpabilitzats dels rebrots que van haver-hi a l'estiu. I això no era veritat. Vale? Aquí tothom estava a les terrasses com el que més. Vale? Tothom va intentar, la majoria, una part molt gran de la població, va intentar fer els viatges que va poder, abraçar qui va poder o veure's amb qui va poder. No? I així ha passat en el Nadal. Vale? El que ha passat en Nadal i el que tenim ara és el que venia llavors. No? Però per què tot això? Per què ens sentim així? No? Penseu que no és pas la primera vegada que passem una pandèmia com aquesta. Per vosaltres, sí, però la generació meva, que del Pleistoceno superior izquierdo, val? Ja vam viure diverses pandèmies, però mai les vam viure com una amenaça a la nostra, que afectés a la nostra vida concreta. No? Els que vam néixer i estàvem, diguem, vèiem què passava als anys 80, vam saber d'un virus també, que es deia SIDA-VIH, vale? I que va matar la tira de gent al món i que la continua matant. Vale? Però no ho vam viure com una amenaça que ens afectava la nostra seguretat. No? Vam pensar que bueno, això afectava la gent que ens tenia temes de venopunció, de tenia consum de substàncies psicoactives, bàsicament heroïna, doncs, i es punxava i compartia xeringues amb altra gent, vale? O del col·lectiu de persones amb orientació homosexual. Vale? Quan no és veritat que va ser un col·lectiu tremendament, van ser col·lectius tremendament victimitzats, però va afectar tota la població. I no vam, però no ho vam viure com hem viscut, com vivim la situació d'ara, no? Perquè ens va canviar totalment la vida, també, a partir de llavors. Però no ho vam viure com una amenaça, com ara. No? No ho vam viure des de la por, la incertesa, la situació d'inseguretat, no? Perquè no en som conscients, però va canviar totalment la normativa dels esplais. Tu no pots tocar la sang d'un nano, tu no pots curar amb un nano, com fèiem abans, els monitors que tenies amb l'acromina, una cosa que és una mena de topiònic, vale? Ara no sé ni si existeix amb l'acromina, crec que no, però com una mena de topiònic, allà tothom curàvem el que algú es feia mal, allà es tocava tot i no passava res. No? Va canviar-ho totalment el SIDA-VIH. No? No pots tocar la sang de ningú, val? No, el tema de les xeringues, les transfusions, el vacunar o posar una injecció en algú, tot això va canviar, i la cura de la sang i també les relacions sexuals. No? Però no ho vam viure com ho vivim ara. No? El que ens ha portat aquesta situació, i per això ho sentiu així, els equips també, és el que la Pepa Horno, que no sé si la coneixeu, és una excel·lent companya, no? Ella parla sempre que els pilars de qualsevol vida humana, val? Es basen bàsicament en dos, són dos, no? Són dos. Un és el sentir-se segur i l'altre és el sentir-se estimat. Vale? No us ho pregunto, però quan ella va venir, la Pepa Hornos, que està especialitzada també en acompanyament a família, a infants, a adolescents i entorns familiars en situacions molt complexes, no? I també maltractaments, violència, etc. No? Doncs ella ens va venir a fer una formació a Càritas, val? I va preguntar, bueno, i si heu de triar dels dos motors, què és més important, sentir-se segur o sentir-se estimat?
vale? A Càritas, que el nom en llatí vol dir és amor, vale? És un amor diferent, que més profund que el de parella, diguem. A tots, majoritàriament, vam aixecar la mà. Tots, no, no, l'amor, sentir-se estimat és el més important. I va dir, no, no, és sentir-se segur. Sentir-se segur. Perquè quan naixem ja necessitem que algú velli de nosaltres, perquè no som capaços de viure per nosaltres mateixos, de sobreviure per nosaltres mateixos. No? Necessitem algú que ens doni seguretat, que ens protegeixi, val? Ens alimenti, ens cuidi de les inclemències, de les bèsties, de les agressions, de tot. Val? I també quan ens fem grans i comencem a ser dependents o quan estem malalts al llarg de la història vital, necessitem algú que ens doni seguretat. Vale? I per això, doncs, en situacions extremes, vale? En situacions extremes on la gent ha de lluitar per una plaça, amb un vaixell, amb una patera que s'enfonsa o un sac d'arròs amb un únic camió que arriba en aquell camp de refugiats o amb quan s'ha de fugir d'un incendi per una porta que és petita, vale? El que per a moltíssima gent li surt no és el tema d'estimar-nos i per tothom. Moltíssima gent regeix finalment pel principi de sentir-se segur. No? Sentir-se segur. I la pandèmia ha fet això. Ha tret de nosaltres el millor, però també pot treure el pitjor. No? I un dels elements que es donen quan hi ha una situació continuada d'estrès com aquesta, on no hem perdut el control de les nostres vides, la gent de la marca una cosa que no veiem, no? I estem, no, ens pensàvem que això del toc de queda era una cosa que passava a pel·lícules de guerra, no? No ens imaginàvem ningú en aquest entorn, no? Doncs ens hem sentit de cop despullats, com el rei del conte, no? On hem deixat de controlar el que nosaltres donàvem per sentat, que eren només depenia de nosaltres. Amb qui anàvem, quan ho fèiem, què és el que fèiem, vale? Quan sortíem, quan tornàvem, vale? I això ho hem deixat de controlar. No? Mireu, la Covid ens retorna preguntes essencials que a vegades hem oblidat. No? Jo no sé vosaltres quina experiència vau tenir en el primer confinament. Vale? Jo no vaig poder-lo fer, vull dir, cada dia tenia que... A Càritas estem en una situació d'emergència social amb moltíssima gent que ha quedat pel camí, no? I era realment molt, molt impressionant, però veure doncs, la ciutat buida, no? Jo podia anar, si hagués volgut, doncs, en una moto, tot Berlín, París i els carrers que volgués, a les 7 del matí, sense parar amb cap semàfor en vermell, no? I una situació... Però per als que veu estar a casa tot aquest temps, o porteu a casa doncs, majoritàriament tots aquests mesos, hi ha una pregunta que ara ens n'hem oblidat, vale? Però que segurament us veu fer quan no es podia sortir. Quan no es podia sortir, més que per comprar menjar o llençar les escombraries, no? Que la pregunta és, què és el que faria si fos possible? Què és el que jo ara faria si fos possible? No? Aquesta pregunta ens retorna molt al que és essencial, el realment essencial a les nostres vides, el més important, vale? I que molt sovint no ho cuidem. No, ho donem, com que ho donem per sentar, el tema de les abraçades, el poder anar a petons a la gent que estimes, no? El tema d'estar de en una festa i sense estar pensant en qui t'estàs acostant i que si el got aquell era... En principi, millor no fer-ho, no? Però tampoc en situació normal. Però si tu havies del got de l'altre, tampoc t'importava. No hi donaves importància, d'acord? ¿Vale? I ara, abraçades, petons, proximitat, llibertat per poder-se moure, no? El poder-se tocar, doncs, amb normalitat, en el joc, amb una trobada, d'acord? ¿Vale? Tot això... I els joves, a més, heu tingut penalització absoluta. En un moment en què, depèn de l'edat que tingueu, perquè ja veig que aquí teniu, majoritàriament sou joves i molt joves, no? Però en un moment en què les relacions i el contacte són fonamentals, i les relacions sexuals també, quan, bueno, amb qui es pot, i si pot ser amb gent que t'estimes i amb la teva parella, però inclús això ara està col·locat amb una mena de càrrega de culpabilitat on s'està dient no.
Això no ho pots fer, no? Llavors, manegar-se en tot això, doncs, realment és complicat, no? Vale. Vale. Gràcies. Mercès. Vale? Mireu, aquest tio es diu Nico, vale? Es diu Nico Vilmes. Crec que deu ser alemany, però viu a Mèxic. Vale? És un coach que el veureu també, té diversos... Aquest concretament no he sabut veure per al YouTube. Vale? Em va arribar per un altre dia. En veureu altres seus que valen la pena. Vale? Però en recorda algo que és molt, molt essencial, no? Que és molt, molt essencial, no? Que a vegades oblidem que allò que tenim és molt, no? I que en el petit, en lo senzill que donem per suposat, ho tenim tot, no? Penseu que no és el mateix pas aquesta pandèmia, sapiguent que hi haurà oxigen disponible o que podrem ingressar en un hospital, no? Ara, a poc ens fa, ara, aquest moment és quan les UCIs es van omplint fins al màxim, no? Però tu imagina't que estàs a la major part de països del món on no tenim, no es té per descomptat la salut pública, no? Que no es té per descomptat un hospital proper, que no es té per descomptat un accés a un respirador o la medicació que pertoca, no? I això ho donem per suposat, no? Una cosa que ens frapa d'aquesta pandèmia és quan se'n diuen, no, ostres, és que potser no hi haurà espai a les UCIs suficients si anem creixent tant en malalts, no? Llavors, per això és tan important valorar el que realment tenim, no? El fet de... Podem parlar per online, no? És veritat, no ens hem pogut trobar presencialment, però ens hem pogut trobar aquí, no? És veritat, no hauràs pogut fer un Erasmus, però pot continuar, si vols, els estudis, encara amb totes les dificultats del món. Has pogut optar per això, no? La majoria no sé la situació que teniu vosaltres. No puc fer afirmacions perquè no conec els que esteu aquí, el que esteu passant. No ho conec. No sé quants heu tingut morts properes, ni esteu patint per familiars que estan ingressats, o quants esteu comptant els dies que queden perquè ingressin el terrible ingrés que tinguis al mes. No ho sé. Val? No sé quants heu tingut que deixar el vostre pis per anar-vos a casa de familiars. No ho sé. Val? Però tenim moltíssims motius per ser agraïts. Val? Llavors, abans de fer alguna cosa que fareu ara en un dels folis, vale? Us demano, sisplau, que mireu un altre vídeo. Vale? Un altre vídeo. Val? On a vegades els joves us podeu sentir doncs amb una sessió única, no? o les persones grans o determinats col·lectius com a diferents dels altres, mireu un vídeo danès i torneu. Em torneu a avisar, sisplau, per xat quan l'hagueu vist. Aviseu-me, sisplau, quan l'acabeu.
Vale, gràcies. Vale, l'heu vist. Vale, mireu, perdona, no és, el danès no us l'envio, no ho veureu avui. Vale? Aquest és, entenc que deu ser nord-americà. Vale? Això és el que feu vosaltres. Vale? Aquest faci, sou un d'aquests elements que fa que els nois, noies que vosaltres acompanyeu o pels quals treballeu de l'apartament que sigui en el camp del lleure, vale? Vosaltres el que feu és possibilitar que els nois, noies, infants i joves que vosaltres porteu en el mar de l'espai, directe o indirectament, puguin començar la carrera de la vida des d'un pas més endavant. Val? Això és tremendament important. Encara que, i és important recordar un moment en què ara això no és possible. Almenys no és possible fer-ho presencialment, ni el curs tampoc serà. Aquest curs serà com l'altre, no serà el que esperàveu. Vale? No serà el que espereu, però té tremendament sentit això que feu. Vale? Tremendament sentit. Llavors, mireu, per connectar amb això us demanaria, agafeu un full que tenim aquí davant, vale? I resseguiu amb el rotulador, si pot ser, amb el rotulador, resseguiu en el paper la vostra mà. Vale? Resseguiu la mà. Vale? Fas la silueta de la teva mà en el paper. Vale? I a partir del que tu, el per què, no per què, sinó el per a què estàs tu a l'esplai, vale? En el món del lleure, sigui el que sigui la responsabilitat que tu tinguis, vale? El per a què, no per què tu estàs aquí, sinó per a què estàs aquí, vale? Des d'aquí, connecta, si us plau, amb les següents preguntes que hauràs d'escriure en cadascun dels dits. Hi han 5 preguntes. Vale? Segurament en faré 6, però... I quan escriu amb bolígraf, amb petit, vale? Tot allò que respongui cadascuna de les preguntes. Vale? La primera pregunta és, connecta amb això, amb el per a què tu estàs aquí. Per a què i per a quién i per a qui. Per a què i per a qui. Vale? De què estàs orgullós o orgullosa? Pensant en el que per a què tu estàs aquí, en el món del lleure, vale? En el món de l'esplai, sigui el que estiguis fent, de què estàs tremendament orgullós i orgullosa? De què o de qui? Posa-ho, escriu-ho en el dit gros. Tot el que se t'acudeixi, tot el que recordis, posa-ho, lletra petita, però posa-ho. El dit gros només. Anem al dit índex, vale? A l'índex, aquest, vale? A l'índex. Pensant en el que tu fas en el món de l'esplai, en el teu esplai o en la responsabilitat que tu tinguis, vale? De què o per qui pots donar gràcies? De què pots donar gràcies? Què pots agrair? O a qui pots agrair què? Només del món de l'esplai, del que tu fas aquí. Anem al tercer dit, el tercer dit, el del mig, no sé com es diu aquest, vale? El tercer dit, el més llarg. Vale? La pregunta és, tu, en el teu equip, sigui l'equip que sigui, què aportes? Què aportes? Què els hi aportes? Quan tu estàs en tu mejor versió, vale? Quan tu estàs activada, aixecada, motivada, creativa, vale? Creatiu, no? quan estàs allò empoderada, no? Quan estàs il·lusionada, connectada amb el per a què i per a qui estàs allà, val? Què aportes tu?
al teu equip. No parlo dels nanos, no dels xavals. Què aportes tu a l'equip? Anem a aquest dit d'aquí, l'anular, em sembla que es diu, no estic segur, ¿vale? Però aquest d'aquí. ¿Vale? La pregunta seria, quin somni tinc en el món de l'esplai? ¿Vale? Del que tu fas en el món de l'esplai, no estic parlant de la vida, que ho podria preguntar també de la vida, ¿eh? Però no, aquest moment és en el món de l'esplai. ¿Vale? I per aquest any serà complicat, ho entenc, però mireu més enllà. ¿Vale? Quin somni tinc? Que depengui de mi, que es pot produir demà o la propera vegada que em trobi amb els monitors, amb les monitores, amb els companys de l'equip on estàs, no? Quin somni tinc que depengui de mi, no que s'acabi la pandèmia, que hi hagi pau al món i no estic parlant d'això, no? O sigui, quin somni tinc, allò que a mi m'agradaria que passés, ¿vale? Que en realitat depèn de mi i que es pot produir demà, la propera vegada que em trobi amb l'equip de monitors, amb els companys del meu departament, ¿vale? O quan ens comencem a plantejar que s'acabi ara el tema aquest de no presencialitat i podem tornar altre cop a reiniciar activitats presencials de la manera que es pugui. ¿Vale? Quin somni tinc jo que, depenent de mi, es pot produir demà? El dit petit. Penseu que encara us queda tota la mà per escriure, eh? Te podreu escriure una cinquena pregunta. Què necessiten de mi el meu equip, amb els que estic, per esdevenir un equip no matxacat per la por, la incertesa, el desànim, vale, allò que definíeu la majoria al començament. Què necessiten de mi el meu equip per aixecar-se com el jonc? Què necessiten de mi? Ells, elles, l'equip. No parlo dels nois, noies, dels infants. I abans de contestar aquesta, us explico una altra cosa. I de seguida ara acabo. Mireu, hi ha un tio que es diu Stephen Covey, també és coach, va fer diversos llibres. Un d'ells és es diu Los 7 hábitos de la gente altamente efectiva. Després va fer un altre que és Los 8 hábitos de la gente altamente efectiva, que va dir algo que aplico cada dia a la meva vida. Cada dia. I a Càritas igual. I davant de situacions pollos, perquè sóc cap de l'àrea social, m'arriben els pollos. ¿Vale? I és la meva tasca. ¿Vale? Però sempre parla de tres cercles, aquests. ¿Vale? Mireu. El cercle de control, influència i preocupació. ¿Vale? Cercle de control, influència i preocupació. Què és el cercle de control? ¿Vale? Allò que depèn realment de tu. Tu has decidit connectar-te o no connectar-te, fer o no fer això de la mà, ¿vale? A veure el vídeo o dedicar-te a veure un correu electrònic. ¿Vale? Ets el que has decidit si el llit el fas o no te'l fas, ¿vale? Si acabes o no acabes aquell treball, aquell examen o aquell projecte que tens encarregat. ¿Vale? Si tu prens decisions, eixamples el teu cercle de control. Si tu aprens, llegeixes i vius, ¿vale? Eixamples el teu cercle de control. Hi ha gent que el cercle de control l'empetiteix.
quan no decideixes, no prens decisions, quan no aprens, quan no explores, vale? Quan no intentes, t'empetiteix. Quan les decisions les col·loques en els altres, vale? S'empetiteix. Vale? Un dels problemes és que col·lectivament el nostre cercle de control s'ha empetitit. Hi ha coses que no podem en aquests moments triar. Vale? Però el que fem estant a casa o sense poder fer presencialitat encara i amb l'esplai tancat, per ara, vale? Presencialment, el que fem amb això ens pot fer que el nostre cercle de control encara sigui més petit o no, o que només empetiteixi el mínim possible. Vale? Tu pots influir en el teu cercle de control. Si aprens o decideixes, l'engrandeixes. Però hi ha coses que estan al cercle d'influència que no estan al teu cercle de control. Tu pots influir si, ostres, si demanes, tu pots decidir, si té el cercle de control, si tu demanes uns locals més amplis per fer les properes activitats, encara que siguin al centre cívic, perquè els locals de l'esplai són petits. Vale? Molt bé. Tu pots influir en això. Vale? El que depèn de tu és control i intentes influir en l'altre, però que l'altre t'ho deixi o no, allò és el seu cercle de control. Hi ha coses que no depenen de tu, depenen d'un altre. Pots intentar convèncer l'altre, però el que passi amb allò que tu has intentat influir, no t'ho pots prendre com a personal si no surt com tu volies. Vale? Jo sóc el cap de l'àrea social de Càritas, no sóc el director. Sóc responsable de l'àrea social i de mi depèn en molts equips. Però el que depèn de mi estarà en el cercle de control. Però ja, jo puc intentar influir amb l'arquebisbe, amb el cardenal, m'escolten, el bisbat, vale? O el director, m'escolten, tenen en compte. Però no sempre el que he proposat tira endavant, perquè no està en el meu cercle de control, és el seu, vale? És el seu. Vale? I no puc prendre malament allò que mai ha estat meu. Jo he intentat dir, però jo no veig el que l'altre està veient a l'hora de prendre la decisió sobre algo que és la seva bicicleta, no la meva. Vale? Però prendre's les coses personalment quan estan només al teu cercle d'influència i no surten com tu volies és un gran error. Vale? Però el gran problema és que a vegades ens empanem, vale? en temes que estan aquí, que són del cercle de preocupació. A tu et preocupen coses del teu cercle de control. No et preocupis, ocupa-te'n. Vale? Hi ha coses que et preocupen del cercle d'influència. Vale? Intenta influir, però no deixis de dormir quan la cosa no rutlli. No et continuïs preocupant per una cosa que no depèn de tu en realitat. Però el que és absurd és dedicar ni una sola energia al que estan aquí. No? El tema de la Covid o el quan hi haurà les vacunes, fem el que fem, ens preocupem el que ens preocupem, deixem de dormir el que deixem de dormir, no ho resoldrem, no depèn per res de nosaltres ni de ningú amb qui nosaltres tenim accés a aquests moments. I poso un exemple que és molt, molt, molt bàsic. No? La meva mare va morir a l'1 de gener del 2020, després de gairebé 16 anys d'una guerra perduda contra l'Alzheimer. Vale? El que jo podia decidir és el que jo feia amb la meva mare, vale? Si anava a veure, no l'anava a veure, quan l'anava a veure, si posava o no posava càmeres quan ja no sabia ni quin moment del dia era, si me l'emportava o no me l'emportava a la majoria de llocs on anava o, vale? Però això era l'únic que jo podia decidir, vale? Era el meu cercle de control. Podia intentar influir amb les decisions que vam prendre després, amb si hi havia una cuidadora o no, o després va estar els últims 3 anys en una residència o no, però podia intentar influir amb quina residència, però el que passava en la residència, jo no... Estupenda, superestupenda. Però no podia preocupar-me per allò, ¿vale? No depenia de mi. De mi depenia si estaven allà o no estava, ¿vale? O hi havia una cuidadora o no estava, o si jo anava o no anava. Però Alzheimer de la mare, ¿vale? Estava aquí. I tant que em preocupava, no m'agradava, ¿vale? Però no dormir per aquest tema, que ni ella ni jo podíem canviar, ni ningú podria canviar, ¿vale? És absolutament absurd. Amb la pandèmia passa el mateix. No? Llavors hem de funcionar sempre tenint molt clar que ens podem focalitzar exclusivament en el que depèn realment de nosaltres i el què fem amb allò que ens passa. No? Llavors, sabent això, anem aquí, anem a aquesta part d'aquí de la mà, ¿vale? Ja saps de què estàs orgullosa. Has connectat amb el per a què del per què estàs al món de l'esplai, ¿vale? O no, més sé. ¿Vale? Ja saps de què estàs orgullosa. Ja saps què o a qui agraeixes. ¿Vale? Ja saps, a més, us he preguntat, què aportes? Què aportes quan estàs a full?
vale? Que quan estàs absolutament genial. Ja saps també quin somni que tens que depengui de tu, vale? Es podria produir demà, a la propera vegada que et trobis amb el teu equip. I ja saps, a més, què necessiten de tu per aixecar-se. Què necessiten de tu el teu equip per tornar altre cop com a joc a posar-se drets, no? La pregunta és, què necessites de tu per esdevenir Jonc? Què necessites de tu? No del món, no de que passi fora, no, no, de tu. Què has de fer més o què hauries de fer menys o què hauries de deixar de fer o d'agendar o què hauries realment d'agendar i de fer a partir d'ara per esdevenir Jonc? Posa-ho aquí. Mireu, hi ha una fórmula que és aquesta que no sé de qui és. Tu, ets igual, jo, vale? Som el resultat dels nostres somnis, a l'esplai, a la vida, vale? En els estudis, en les relacions, els nostres somnis dividit per les pors, n'hi ha moltes de pors en aquests moments, multiplicat per actitud. Si somnis són zero, resultat és zero, multiplicat pel que sigui zero. La pregunta és, per això us he preguntat quins són els vostres somnis, que depenguin de vosaltres, no? Que no depenguin d'altres ni de l'entorn, no? Si les pors són molt grans, si les pors són molt grans, l'actitud ha de ser superlativa per poder-ho compensar, no? És una bona fórmula, no? I volia acabar, abans de que pugueu dir, us faré una pregunta final de què t'emportes, eh? I podeu avançar ara, però hi ha una frase que tinc penjada davant del meu despatx a Càritas, vale? Que és de Patrick Ness, vale? Que diu així, una frase, són diverses frases molt curtes, vale? Diu així, cumplir años es envejecer. Crecer es otra cosa. Crecer es darse cuenta de que la vida no es lo que esperas. Es comprobar que a veces se gana y a veces se pierde. Y que a veces se gana y se pierde al mismo tiempo. Però la frase important, i per això la dic aquí ara, abans que pugueu comentar, preguntar el que vulgueu, és la darrera frase. Diu, crecer es aceptar la incertidumbre. ¿Vale? Voldríem una vida que fos clara, certa, constant, val? Com garantida. I no la tenim. Tenim allò que en diem el VUCA, no? Que és l'acrònim en anglès de la vida és volàtil, ja ho sabíeu vosaltres, eh? Però la meva generació això no ho sabia. La vida és volàtil, vale? No és ferma. La vida és la U, ve d'incert. La vida és incerta, no és certa. La vida és complexa, no simple. La vida és ambigua, no clara. No? I el Covid ens ho ha portat per la porta gran. Per això és tan important connectar amb el per a què estàs aquí. El per a què d'aquestes orgullosa, què és el que pots agrair, què estàs aportant tu, no? Què és el que necessiten de tu, on estan els somnis, on estan els teus somnis que et connecten amb el teu nord, vale? I què necessites de tu per ser jo. Vale? Dit això, què voleu compartir i preguntar? El sabreu perquè estem... Sí, gràcies, Eduard. Fem ara, si voleu, ja són les 11 i passen 2 minuts, llavors si algú té alguna aportació, alguna pregunta, alguna reflexió que vulgui, vull dir, l'Eduard, sempre les seves xerrades sempre fa molts titulars, deixa moltes preguntes a l'aire i cadascú també s'endú el que vol després, no? Per tant, si algú vol compartir alguna cosa, doncs ara és el moment i, bueno, deixem ara
10, 15 segons a veure si algú vol dir alguna cosa. Aquest moment de les videoconferències que no saps ben bé. Gràcies, Lita. Gràcies. Perdó, vaig seguint. Gràcies, Estel. Podem fer-ho d'una altra manera també. Us faig sempre la pregunta, normalment quan veniu amb xerrades, quan he estat amb vosaltres, que us faig la pregunta què t'emportes? Què t'emportes d'aquesta tarda? Saps què portaves? Perdó, saps què portava el teu equip? Amb la paraula que has dit al començament. Saps què has deixat penjat en el penjador? Saps què has parlat? Tu saps què has pensat quan has vist els vídeos i què has posat a la mà? Què t'emportes d'avui? I posa-ho, sisplau, o digue-ho. O ho dius o ho poses al xat, sisplau. Què t'emportes? Digue-ho. Esperança i il·lusió. Digueu, si voleu. Una valoració dels detalls i dels grans de cafè. Motivació per al futur. M'emporto un bon escaneig de l'equip i de mi mateixa. Gràcies, gent. L'Anna Impuls. Gratitud, la Laia. Podeu dir en paraules, si voleu. Sí, ara, si voleu, us podeu desmutejar el micro per parlar. Aneu llegint el que dieu, sisplau. Que xulo. Però parleu, si voleu. Se m'escucha? Sí. Pues yo creo que yo que puedo anímicamente de más, tirar más del carro por el equipo. Gracias. Bueno, meterme yo más y yo que puedo tirar de ellos, si están un poco bajos. Gracias por compartirlo, de verdad. Re. Aneu llegint, que és molt xulo el que va sortint. Pots compartir-ho també, activa el micro i parla. No sé si estiguis parlant per la paret, eh? Si vols comunicar-ho, somnis per seguir endavant, força, he de verbalitzar allò que em fa mal al cor, però que és el que necessito, determinació, reflexió i un temps de pausa, somnis per seguir endavant, optimisme, una molt bona autoreflexió i eina per a veure l'equip de Monis, força i entusiasme, donar valor al que fem i per què ho fem. He pogut reconèixer que necessito treure del cercle de preocupació i portar-ho de control. Gràcies, Aina. El Pau, plantejar-me reemprendre somnis. Pau, gràcies. L'Elita, tenir la sensació que estic donant molt de mi i encara que ja ho faig, les reflexions com aquesta ajuden a seguir pensant per millorar-ho i valorar. Gràcies, Elita. Podeu acabar de posar, només us volia donar les gràcies, no? Les gràcies pel que feu malgrat tot, no? Les gràcies per ser allà, no? Sou, a vegades no en sou conscients, no? Però molts de vosaltres, moltes de vosaltres, sou referents importants a la vida de nois i noies o d'altres monitors que acompanyeu o que heu acompanyat, no? En el fons, sou, ho he dit altres vegades, sou sembradors, no? Sou sembradors, sou possibilitadors d'aquest, com en aquesta carrera de la vida, on ajudeu que els infants i joves, nois i noies que vosaltres acompanyeu i que també creixeu com a monitors i monitors o responsables, puguin anar més amb més recursos de relació, de felicitat, d'elements per poder gaudir de la vida malgrat les situacions d'incertesa per les que es passa. Per això volia acabar amb un gràcies. Sou importants, és important el que feu. És molt important malgrat el que esteu vivint i les dificultats que hi ha en aquests moments. Però sou això, sembradors, sembradores. Sou llum en el fons en el món. Moltes gràcies. Sí, doncs, bueno, gràcies un altre cop a tu, Eduard, a tothom per ser-hi, com diu ell, la feina que fem és molt important. Ara, a veure si realment es la deixen fer, perquè ara per ara no la podem fer com voldríem, però bueno, això és una altra història. I amb aquest missatge una mica d'optimisme i tot això, doncs també ens veiem, suposo, amb la majoria de tots vosaltres demà a l'AGO. Recordeu que a les 9, les persones que entreu pel Zoom, us heu d'estar com atents perquè rebreu l'enllaç i tot, perquè ara ens hem de validar i totes aquestes coses, per tant, a les 9 i a 2:15
començarem l'agost, espero que puntual i el millor possible dins les circumstàncies. Per tant, bona nit a tothom i moltes gràcies. Molt bona feina demà, eh? Molt bona feina i ànim. Ànim, que això s'acabarà. Això s'acabarà. Més tard del que voldríem, però això s'acabarà. Passarà. Esperem. Adéu, que vagi molt bé. Adéu, que vagi bé.